Virolai té una escola que estan diferenciats en tres edificis, dos centres d'educació infantil, Virolai Petit i Virolai Green, i un centre aquí, Virolai Escola, en què ens trobem els alumnes des de 6 anys fins a 18. El Virolai és una escola que potser pel lloc on està és una escola amb obertura de mires. Les escoles són pels alumnes. Les escoles tenen sentit en funció de que els alumnes estan aquí per educar-se, per aprendre, per fer-se grans, aprendre en un sentit ampli de la paraula, per fer-se grans com a persona. Perquè quan surtin de l'escola hauran de ser ciutadans i hauran d'estar compromesos en que si alguna cosa no els agrada, l'hauran de fer canviar. Tots els coneixements s'engloben en un projecte de manera que generem unes interaccions positives i sobretot que deixen una empremta emotiva en aquests alumnes, no només en el moment present, sinó també en el futur. L'aprenentatge en positiu és un dels nostres punts forts, perquè jo crec que els nostres alumnes, per aprendre, per estar motivats, per resoldre situacions del dia a dia, sempre ho faran millor partint d'un comentari constructiu i positiu. Primer sempre anem a buscar el reforç positiu, el vinga, tu pots, perquè els nens, normalment, a l'edat que jo estic, als primers cursos de primària, el que volen és agradar-te. Però crec que el més important, pel fet de desenvolupar feines com la meva, que és de creativitat i d'inestabilitat, és que el Virolai sempre t'ho deia tot des del sí, mai des del no. O sigui, tot era possible. Jo crec que el Virolai és aprenentatge constant i, sobretot, moltíssimes oportunitats. Jo, amb 14 anys, em van posar un avió i em van enviar a Romania. Vull dir, això no pots tenir una escola normal. La construcció d'aquestes noves aules, que tenen doncs, uns espais oberts, moderns, amb equipament innovador, permet noves pràctiques educatives, permet noves maneres de fer i representa, per tant, l'aposta de Virolai i el seu compromís amb el futur. Els professors són persones en contínua formació. El que volem és adaptar-nos als canvis socials que s'estan esdevenint i això implica conèixer altres realitats, visitar altres escoles, però amb una finalitat ben clara, que és ajudar l'alumne a guiar-lo i orientar-lo en el seu procés d'aprenentatge. El fet que és una escola gran, en el sentit de les dimensions i del volum d'estudiants que té, però que, en canvi, tots els estudiants tenen un nom i un cognom. Són persones. Diria que l'escola a mi em va donar tota una sèrie d'eines de gestió de la meva vida, que m'han servit més endavant, tant més endavant quan vaig sortir de l'escola, com també en el món professional, i també una sèrie de valors. Quan jo vaig triar escola, amb el meu marit buscàvem una escola familiar, catalana, laica, i tot això el Virolai m'ho donava. Jo me'n recordaré sobretot del pati i dels meus professors i d'algunes anècdotes que he passat amb els meus amics, però sobretot dels professors.